La cortesia del vostre palau ha minvat un xic darrerament. Rei Theoden. No és benvingut. Per què us he d'acollir de bon grat? Gandalf, corb de tempesta. Una pregunta pertinent, majestat. En Nora Tordana ha decidit fer acte de presència aquest encantador. L'Espel us anomeno. Males noves són mal acollides. Silenci! Mantén la llengua bífida darrere les dents. No he travessat foc i mort per suportar les paraules falses d'un cuc estúpid. La vara! Us he dit que no deixéssiu entrar el màgic amb la vara! Theoden! Fill de Thengel! Fa massa que seieu entre tenebres. Jo em quedaria ben quietet si fos de vos. Escolteu-me! Us allibero del malefici. No teniu cap poder aquí dins, Gandalf el Gris. Et faré fora, Saruman, com el verí que s'expulsa d'una mossegada. Espereu. Si em fas fora, en Theoden morirà. No em vas matar a mi i no el mataràs a ell. Rohan és meu. Vés-te'n!